Hola, al final vaig a fer el vídeo així, el volia fer gravant la pantalla però no puc pujar-lo, així que bueno. Entrem a Procreate, creem un document, per exemple aquí donem a un DIN A4, el posem com ens vagi millor, en aquest cas posa'm horitzontal, i faig a la primera capa, també ho podia fer la capa de fons, però a mi m'agrada fer capa a part, faig un color drop amb un color. Vale? Després una segona capa amb el segon color que vulguem. Puc anar-me aquí, fer el que jo vulgui, vale? Escullo el color, me'n vaig a pincells, agafo en aerógrafo pincel extra suave i el puc agafar amb una escala al màxim. Veieu? El puc reduir si vull una mica i anar avançant. Em queda el degradat. Sembla que es veu una miqueta de ratlla, però ampliant moltíssim, pràcticament imperceptible. Puc fer una línia d'un extrem a l'altre i mantenir apretat perquè en surti el editar forma. Perdó, s'ha anat. Tornem a fer. Mantinc apretat, en surt editar forma, li dono i aquí puc, com faríem en qualsevol altra línia, posar el degradat com jo vulgui, el que vulguem. Vale? Aquesta seria una altra opció. I quan ho tenim ja com ens agrada, ho deixem. Tocant, ampliem, vale? Gairebé no es veuen les línies. En el cas que es vegin més les línies, què podem fer? Mantenim apretat amb l'herramienta dedo i així automàticament tenim pincel extra suave ja, que era l'últim pincell que estàvem fent servir. Vale? Doncs amb aquest, herramienta dedo, difuminem. Podem jugar difuminant amb el màxim i amb l'opacitat, en el cas que sigui necessari. Vale? Aquí podíem acabar de difuminar. Per treballar més ràpid, si volem ser més productius, ens ha agradat un degradat que hem fet. Anem a la galeria. El tenim aquí guardat. Seleccionem i dupliquem. Duplicar, vale? Llavors ja el tenim, si li podem canviar el nom, jo ara no ho faré. Seleccionem un, ens agrada com ens ha quedat aquest degradat, però volem canviar colors. Doncs ens anem, ja sabeu, aquí a la vareta màgica, tono, saturació, brillo, i aquí podríem anar jugant amb els colors, amb els tons, amb les saturacions i amb les lluminositats. Toquem, si ens agrada, aplicar, sortim, tocant a qualsevol altra eina, ampliem. Si al fer aquestes modificacions veiem que ja noteu que gairebé no es noten les línies, però si notem que hi ha hagut més línies, tant al fer aquest retoc o al fer servir qualsevol altre filtre amb el que ens havíem trobat la problemàtica de les línies aquestes horitzontals, doncs si agafem l'herramienta dedo amb l'extra suave i jugant amb l'opacitat i amb la mida, hauríem de poder acabar de difuminar. Si amb el pincell més gran encara queden una mica de línies, reduïm la mida, baixem l'opacitat i hauríem de poder acabar de treure si queda alguna línia mínima. Bueno, doncs espero que us hagi servit.